Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, què tal? Molt bona vesprada. Avui parlem de La Tierra és plana, un llibre disc que ja està presentat en Gandia a través de concert, va ser este passat cap de setmana, i també en Ambra Llibres per a parlar amb el públic, el lector, i que escolte també este disc. N'hi ha molts missatges. Anem a parlar d'esta qüestió i també volem parlar de l'oferta gratuïta que es fa des de l'Hospital de Gandia adreçat a dones prenyades, embarassades, per a fer exercicis de condicionament integral i pèlvic, per allò de fer més fàcil el moment del part. Serà la segona part del programa, però avui volem arrencar amb aquest llibre disc que inclou, per exemple, són quatre temes. Un d'ells, les falanges de l'ordre negre. Així arranca. Me arrebataron los huesos, la calle y el hogar, la lengua al mirar y casi el pensar a plena luz del día. Bueno, pues así arranca las falanges de l'ordre negre. Entre la seua lletra, per exemple, nos robaron nuestros sueños, trataron de acabar con la dignidad, memoria vital, borrar toda la esperanza. Enterraron nuestros cuerpos, aún podían respirar. La fosa común donde vives tú, anónimo perdedor. És la lletra, no? Ese missatge compromès que es llancen en La Tierra és plana, Pequeño Mulo, junt a Charlie Milf. Pequeño Mulo, ell és de Gandia, encara que viu i treballa a València, i el seu nom és Raúl Abeledo, i està amb nosaltres. Raúl, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Dani. Bueno, un plaer parlar amb tu sobre este projecte, disco-libro, libro-disco, La Tierra és plana, que ja heu tingut el plaer de presentar-lo tant en Ambra Llibres, en Gandia, i al cap de setmana següent, este passat, en ese concert en el Jardí de la Casa de Cultura. La Tierra és plana, hem vist el missatge de les falanges de l'ordre negre, però en general, què ens conta, què es vol transmetre en La Tierra és plana? Bueno, en certa mesura és un reflexe dels temps que estem vivint. Vull dir, jo sempre he treballat d'una manera, ja t'ho he contat, molt abstracta, molt d'escriptura automàtica, molt en lletres sense explícites o literals, no? Per dir-ho d'alguna manera. Però durant el confinament, tots aquests vents que venien també dels Estats Units, en el trumpisme i demés, no? Vull dir, tot el clima
global, local i regional sí, i nacional que estem vivint per tot arreu, per tota Europa i de més, pues me va sortir també la necessitat de plantejar, diguem, les coses que me rebolicaven una miqueta la panxa i que me preocupaven, no? Eso es una mica, el llibre lo que parla és des del punt de vista de l'ideari, diguem, llibertari en certa mesura, no? En un món on estem fent un sàndwich entre els mercats i els estats, pues una mica també la necessitat d'empoderir i d'empoderir-se i d'autoempoderar-se la societat civil, no? La comunitat. Feu referència a fake news, evidentment a la memòria democràtica, als polítics oportunistes, el romancero de Durruti, Las falanges de l'orde negro, La tierra es plana, Sine die, tot això té una raó de ser. Podríem dir que el nom de Gloria Gallo és important en l'inici d'aquest projecte? És totalment, és el nucli del projecte, perquè és la llameta, la flameta que va fer que ens juntarem Carlos i jo per a rodar, no? A nivell musical. Sí. Gloria era companya personal de Carlos, era companya professional de la meva companya, d'Eva Mañez, i arrel de que va faltar i una miqueta per qüestions personals i de més, va ser també el motor de que ens juntarem, perquè va ser una miqueta també quan Carlos estava passant el dol, vàrem quedar per veure-nos, per fer una cervesa, per acompanyar-lo i de més, i va sorgir l'oportunitat, jo tenia un concert i una miqueta perquè se desenvolupara i tal, i vaig comentar si volia acompanyar-me, i va ser tan bona la sensació d'acompanyament per part dels dos que van decidir una miqueta continuar rodant i fins així. Dedicat a la memòria de Gloria Gallo, has comentat el nom d'Eva, que ja ha estat jurat, en el membre del jurat del últim concurs internacional ja, de la Setmana Santa de Gandia. Com treballo? Dius tu que suposa que segueix un poc aquest treball de la terra esplanada, del que ha estat la teua línia de treball, tot un repte suposa, i com sorgeixen aquestes quatre peces? Perquè parlem del romancero de Durruti, que inclou ahí una versió, perquè aquesta obra és de Chicho Sánchez, que ret homenatge al combatet anarquista. Les quatre peces, com les treballeu? Sí, de nou el que estaves comentant, la formació del grup una miqueta naix al voltant d'això, i jo sempre he treballat molt en clau amateur, molt asilvestrat, molts pels marges, molt d'autoteràpia. Per mi la música, escriure i cantar era una miqueta una necessitat més que una carrera, no? Per dir-ho d'alguna manera. Això és el més professional que ha fet en 20 anys, el més i l'únic, diria jo en aquest sentit, no? Però bueno, una miqueta, el fet d'estar treballant en Carlos ja me donava una palanca, diguem, per fer les coses una miqueta més serioses i més bé, i el fet d'acompanyar a Eva, que és una professional com la copa d'un pino, la gent que la coneix ho sap, en el seu treball fent precisament ha fet un llibre i ha fet una exposició, la paraula sí, no m'eixia, una exposició fotogràfica al voltant de les fosses de Paterna. Sí. Eixa acompanyament jo vaig fer-li de Chico para todo, pues anava en ella, feia el xòfer, li ajudava en el treball, pues perquè se va manejar molt, va fer quasi 100 entrevistes arreu de tot el país, no? I a mi realment el estar acompanyant-la me va fer obrir els ulls a una realitat, a una memòria que coneixia de lluny, però no coneixia de prop ni en detall, no? I és molt més descarnada quan el coneguem de prop. Això va fer que tinguera que expressar en aquesta cançó de Las falanges de l'orden negro totes aquestes emocions que m'havien fet descobrir, pues, que teníem, que som el segon país del món després de Camboya en fosses comunes, i que encara avui en dia n'hi ha 2.300 persones, bueno, que allà en Paterna n'hi ha 2.300 persones afusellades en postguerra. Sí. Aleshores, el que li he de dir, jo d'estar escrivint cançons que eren poesia abstracta, de sobte me naix la necessitat de dir, jo tinc que contar això, d'alguna manera. I és el que dona fruit, diguem, a aquesta cançó. Una cançó, el projecte també naix molt per deriva, no? Naix per sense una planificació prèvia, naix perquè se van ajuntant els elements en certa mesura de manera casual, però jo crec que també en molta tendència de fons, no? Perquè, per exemple, no és casual que ens acompanyi Elias en aquest projecte, perquè és un amic de molts anys,
Eva ja coneixia Elias, Eva volia treballar a Elias, jo soc company d'Eva, per tant també hi havia, diguem, aquesta connexió. Charlie, el que havien comentat, no?, a través de Glòria, vull dir que va ser una miqueta com més el fet de que uns elements que estan cuinant-se a foc lento en certa mesura se troba, diguem, se troben, sí, en el temps i en l'espai. En el moment que pertocava. Has comentat ja a Elias, a Eva, clar, la imatge és molt curada, la que heu fet del llibre, que inclou el disc també. Són les fotografies d'Eva que estan treballades, podríem dir, per les il·lustracions d'Elies. Un treball important, no?, en quant a l'estètica. Això fixa que de nou és la deriva per estratègia, no?, perquè nosaltres volíem traure un EP en format de vinilo, dos cançons, una per cada costat i tal, però clar, en el moment que vam intentar sondejar, ens van informar el temps que necessitàvem, doncs estem parlant d'un any, any i mig, clar, havíem gravat les cançons en abril en la Malvarrosa. Ah. Esperar-nos un any i mig per tindre el disc, per rodar, tal, a mi, jo que soc sopistant, no?, que soc de fer les coses rapidetes, me trobava en el fet de dir, se me passa l'arròs, no? Què fem en això? Un CD? Pues tampoc compra ningú CDs ja, no?, i sembla un posavasos i tal. I aleshores Eva, que en realitat és la musa d'este treball i una miqueta la ideòloga, no?, de tot d'esta confluència que estàvem comentant, proposa, perquè havien tocat en una fira de fanzines, que farem un fanzine, d'estos de la vella escola, en una grapa, quatre dibuixos, quatre tal, i me diu, jo oferís les meues fotos per il·lustrar les cançons i m'agradaria que Elias fera les intervencions gràfiques damunt de les fotos perquè sempre m'ha fet molta il·lusió això. I a ella realment, de que li toquen les fotos no és molt, vull, tot el contrari. Vull. Però així, el que li varen proposar a Elias, que en principi era un fanzine cutre, per dir-ho d'alguna manera, perquè tot era, el que estàvem comentant, en pla molt voluntarista, sí, i sense tampoc expectatives. Clar, li ho van donar a Elias, Elias se va tancar, no sabien res d'Elias, li preguntaven, Elias, estàs bé? Va bé, tot, sí, sí, tranquil, que estic així. I al final mos hissen esta meravella, que va ser un parto en dolor, tinc que dir, perquè Elias m'ha reconegut després que va tindre un moment després que se va quedar bloquejat, perquè ahir també li donava molt de respecte intervindre les fotos d'Eva. I que era un estil que li feia traure de la seva zona de confort. Aleshores, va estar pegant-li moltes voltes fins que va trobar l'Eureka i ahir ja va ser velocitat de creuer. El disseny és una meravella, vull dir, tant el tractament del el color, tot el tema de la part gràfica, les línies... treballa molt, diguem, també en la gràfica, diguem, de l'inici d'entreguerres, no?, en tota la part de la vanguarda russa també, de tot este tipus de disseny, i una miqueta també pues, replegant el que estàvem comentant, aquest imaginari, no?, a nivell ideològic també, que és l'imaginari anarquista, que jo crec que és el gran perdedor de les dues guerres mundials, no?, perquè ens separem en dos blocs, el de l'Estat i el del mercat, i la societat civil se queda al mig. I ara estem veient també com moltes vegades, com molts dels problemes que tenim damunt la taula, ni pots confiar en les solucions que te vinguen des del mercat, ni te pots confiar tampoc en que l'Estat te vagi a traure les castanyes del foc. No? És la mateixa cara, de dues cares diferents del mateix sistema, podem dir-ho. Editat per Osadia Ediciones, qui tinga gana de palpar-lo, de fer-se en ell, en Ambra Llibres, a Gandia, el tenim disponible. Heu passat ja, he comentat, per Gandia, tant en La Marquesa com en Ambra Llibres, en Benimaclet, el Mercat Rigurrau de Jesús Pobre. Vos queda una data, el 2 de març el presenteu en la Batisfera, en el Cabanyal de València. Ahir serà en format concert o tipus com en Ambra Llibres? És presentació, estem fent dos formats, un només per qüestió del CD llibre, en clau de taula rodona en els participants, explicant això, perquè això és com una espècie de viatge d'anada i tornada, no? De la part gràfica a la musical, de la musical que retorna a lo gràfic. Estava comentant abans que el treball d'Eva és el que una miqueta pega l'esclafit per a que sortisca la cançó de Les Falanges de l'Orden Negro. Ells aporten certa mesura també a fer la versió de Chicho Sánchez Ferlosio, que estàvem comentant de Durruti. La de la Tierra es plana una miqueta és un guinyo a tot el tema de Trump i les fake news, no? I este tema, vull dir, que al final ja estem en la societat del coneixement i sembla que en casa de l'herrero cuchillo, sí, de palo, no? I Cine Die, que és un tema que se'n va una miqueta, és una composició de Carlos, que musicalment és un altre univers,
i que líricament també se'n va a una part més poètica, si volem dir-lo així, no? Però les tres cançons aquestes, diguem, una miqueta podríem dir que les falanges és com la columna vertebral, no? D'això. I vos diria que és un viatge d'anada i tornada perquè de la gràfica, de la imatge, de fotos d'Eva, mos duguen a aquesta cançó, i a aquesta cançó, diguem, una miqueta després. Aleshores, en les taules rodones tractem d'explicar aquest procés, no? Tractar d'explicar també la forma d'autogestió que té el treball, perquè també Osadia al final és una impremta, està vinculada a una impremta, que és una impremta Fambuena, que és on l'hem treballat allí en València, que també treballen en un clau molt de voluntariat cultural, per dir-ho d'alguna manera. I sinó que el mateix objecte, en certa mesura, el que tracta és de fer ideologia a través de la pràctica, no? Practicant aquests principis. Es queda ja poc de temps, però clar, tota aquesta manera de treballar, jo crec que està un poc en la línia del teu perfil com a director acadèmic de l'Observatori Cultural de la Universitat de València. És una manera diferent o no sé com dir-ho, una altra manera de plantejar-se la gestió cultural. El fer més participar la gent, el més el cara a cara amb el públic, lector, oient, no? Sí, en certa mesura és fugir del paradigma dominant a nivell cultural, no? Veiem, tenim una cultura molt mercantilitzada, no? El mercat de l'art contemporani, per exemple, dona por, no? Les coses que se fan. Tenim també, pues, lo que estàvem comentant, el fet de dir una falta d'autonomia en el món de la cultura, en el món dels creadors, en el món de la pràctica amateur, la pràctica ciutadana, de les arts, quan en realitat la cultura és, els drets culturals són uns drets humans. El dret a la identitat, tant individual com col·lectiva, la llibertat d'expressió, el pensament crític, la memòria històrica, per exemple, que també estan comentant, tot això és cultura. Vull dir, en la mesura que la tenim mercantilitzada o que la tenim institucionalitzada, doncs ahí estan tant els fallos de mercat com els fallos de l'Estat, que generen moltes distorsions i que en certa mesura poden banalitzar, no? Aleshores, jo crec que el que realment ens fa falta és practicar més cultura, perquè practicant més cultura en societat estem fent més teixit social i viceversa, no? En la mesura que el teixit social, això se veu molt clar, per exemple, en la festa, no? El tema de com tenim també que utilitzar aquest tipus d'instrumental, perquè el que està clar és que necessitem una transformació en profunditat en la nostra societat, en la nostra economia, en el nostre model de desenvolupament, perquè això no té visos d'anar, no? Cap a un cul-de-sac i un precipici. Aleshores, o reorientem això en un sentit copernicano o malament, no? Aleshores, crec que la cultura té, si la deixen, ese potencial, i jo crec que realment els principis que tenim que ficar en la pràctica. Bueno, estan les nostres mans que de la ciutadania que la deixen, que no arriben certs gestors que vulguin acabar, perquè la cultura és llibertat i és diversitat d'opinions i és jugar, no? En l'àmbit cultural. Doncs bé, es quedes ese temps, tinc el llibre, tinc el disc, 2 en 1, La Tierra es Plana. Ho podem trobar, passen per Ambra Llibres, així en Gandia. Pregunten, escolta, el librodisco de Pequeño Murlo i Charlie Milf, és de La Tierra es Plana, i miren, val la pena pegar una miradeta i emportar-se-lo a casa, com no. Raúl, moltíssimes gràcies per la visita, un plaer, ens encanta fer-nos ressò d'aquestes històries que aporten varietat, en aquest cas, a l'àmbit de la cultura. Un plaer. Un plaer, igualment. Fins una pròxima. I que vagi molt bé el 2 de març en la Batisfera. Gràcies. Gràcies. Salut. Pues jo em quedé ja en aquest exemplar a les meves mans. I de La Tierra es Plana, este librodisco, posem el punt i seguit, perquè anem a parlar d'aquests cursos gratuïts que està pues dirigit, el seu objectiu és que les dones prenyades facin exercici dins de l'aigua per a fer aquest moment del part més fàcil. Es posem ja mans a l'obra. Escolten, millora de la força, millora de l'elasticitat i la flexibilitat, i també reduïs el risc de tindre problemes durant l'embaràs, com ara la diabetis o la hipertensió gestacional. Estos beneficis, com s'aconsegueixen? Doncs bé, les dones prenyades, embarassades, que realitzen exercicis en l'aigua,
poden obtindre, poden no, obtenen aquests beneficis i poden aconseguir-ho a través d'un curs gratuït que està realitzant-se des del Departament de Salut de Gandia, que ja està en marxa, però encara accepten més dones embarassades. Anem a parlar d'aquesta qüestió i què millor que les mateixes comares, en són dos, que desenvolupen este curs novedós. És la primera vegada que així en el Departament de Salut de Gandia es desenvolupa. Liliana Blay, Liliana, molt bona vesprada. Bona vesprada. I has vingut amb la teua companya, Maite Anduch. Maite, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Liliana i Maite, comares titulades, formades en el mètode, vaig a llegir-ho, condicionament integral i pèlvic en l'aigua per al part, AIPAP. És novedós, este curs, per primera vegada, no?, el Departament de Salut. En el departament sí que és la primera vegada que iniciem aquest tipus d'activitats, però ja en altres departaments de la comunitat està ja fa molts anys en marxa, inclús a nivell d'Espanya és un mètode prou conegut i que aporta molts beneficis a les dones. Ara parlarem d'aquests beneficis. Maite, ho ha posat en marxa entre les dos. Sí. L'acceptació és bona, no? N'hi ha molta dona embarassada, crec que teniu un límit, són dues sessions, cada dona es pot apuntar a una sessió setmanal, exactament, però ha tingut molt bona acollida, no?, el curs. Ha tingut molt bona acollida, la veritat que això només vam publicitar el mètode, pues la resposta ha sigut molt bona i hem rebut un munt de mails, després direm com poden apuntar-se, com inscriure's, i la veritat que estem molt, molt contentes i en les sessions que hem realitzat pues, elles estan desvanides, perquè treballen molt i se ho passen molt bé, que és lo important. També important. Bueno, per qüestió de logística, ja voldríem, no?, o ja voldríeu ampliar-ho més, però heu començat, el tema és poden inscriure's dones a partir de la setmana número 27 de gestació, no? Sí. No hi hauria ningú problema abans, però per qüestió logística s'ha fixat la 27 fins a finalitzar, fins al moment del part, no? Fins al part poden estar venint a la piscina una sessió setmanal. Vale, comencem a la 27, en teoria són 10 sessions el curs complet i se torna a reiniciar. Vale, fem sessions d'aeròbic, de resistència física, fem sessions de força, d'elasticitat, tot és per a millorar la pelvis i preparar-la per al moment del part. És durant 50 minuts, no? 50. Durant les sessions. Estem suficient per a fer, són diversos exercicis. Sí. En cada sessió és repetitiu, es mantenen o aneu anem combinant exercicis, és fins a 120 exercicis que combinem en totes 120. Les sessions, sí, i estan molt estructurades i és el que comenta Liliana. Treballem des de la capacitat aeròbica, millorar-la, fins a la coordinació respiratòria, preparar-les a nivell respiratori per al part, que és molt important també, i millorar la força de la musculatura, l'elasticitat. Entonces, en cada sessió se treballa una part en concret de les que estem parlant ara. És beneficis, ja l'entrem ja un poc als efectes, no?, d'assistir a aquest curs gratuït, que es demostra, no?, es viu en la pròpia carn en el moment del part. Claro. Quins beneficis tenen? Parlava jo de la força, el tema de la respiració, flexibilitat, elasticitat. Està comprovat, no? Està comprovat en estudis que s'han fet i s'ha vist que s'aixina. I per altra banda també té beneficis perquè les dones millora les molèsties típiques de l'embaràs, pues, com pot ser la lumbàlgia, la ciàtica, els problemes circulatoris, els edemes a nivell de les cames que s'unfen, pues tot això millora. Sí. I la flotabilitat també ajuda que elles se senten àgils i són capaces de fer exercicis que en terra, que fora de l'aula ja no podrien fer en aquestes setmanes de gestació. Vosaltres esteu formades com a comares en aquestes activitats específiques, sí, no? Sí. Per alguna raó, no sé, suposo que això ho tindreu vosaltres, ampliar aquesta formació específica. Sí. Sí, perquè vos atrea... Mos agrada, o sigui, nosaltres des del primer moment som comares, però mos agrada molt el tema de l'atenció a l'embarassada, en consulta, en l'atenció primària, i enfocar també molt a la preparació física. Entonces, sempre que ha hagut algun curs de preparació física de l'embarassada, bé siga este mètode, bé siga esferodinàmia, bé siga pilates a l'embaràs, sempre hem anat allí on se feia. I s'ho ha apuntat. Les primeres. I, bueno, estem comentant de tots aquests beneficis, no? El controlar per al moment del part,
Clar, però tal vegada algunes dones diran sí, sí, això de parar de la respiració, però quan arriba el moment no em digues que respire perquè faig el que puc. Claro, claro. És un moment crític. Sí, però si s'ha entrenat, claro. I tant en les consultes i en les classes que ofereixen també les companyes, no? En atenció primària, en els centres de salut, però el nostre pues, és un poquet addicional, és ensenyar-les complementari, complementari a coordinar en durant els exercicis, no? De que fas exercicis aeròbics i tens que coordinar amb la respiració. Clar, és que arriba un moment durant totes aquestes sessions, fins que arriba el moment del part, que ja ho agafen com un hàbit, no? Com algo natural. Es nota molt la milloria, N'hi ha sessions, a la volta n'hi ha dones que no han fet ningún tipus d'activitat abans i es noten conforme passen les sessions i són capaces d'arribar a fer més coses amb més facilitat. Es nota molt. Els beneficis. Ja soles físicament, ja no cara al part, sinó cara a les dones en la seva vida diària. I també el que passa és que les dones pues, treballem, no? Les dones que treballem, treballem sentades moltíssimes hores o moltíssimes hores de peu, entonces no estem acostumades a fer determinats moviments que són els que treballem en este mètode, en la pelvis, que és molt important. Entonces el estar tantes hores sentades o de peu, pues claro, això no mos beneficia de cara al part. I sí. Per això, este mètode, per a treballar tot això. I comentàvem al principi que és novedós, és la primera vegada que es posa en marxa un curs gratuït per a les dones embarassades prenyades del Departament de Salut de Gandia. Sí. Però comentàveu que és, la resta de l'estat espanyol és una pràctica molt, molt habitual i suposo que això ha vingut per a quedar-se. No té data de caducitat, no. En aquest cas del Departament de Salut de Gandia. Exacte. No? De moment no té data de caducitat perquè per part del cap de servei, per part de la gerència del departament i per part de l'Ajuntament de Miramar, que ens ha obert les portes sense posar ningú però, així que de moment això va avant i anirà avant oferint-ho a totes les dones del departament. Del departament. Has dit a l'Ajuntament de Miramar, i és que no ho havien dit, que aquestes sessions, este curs es desenvolupa en el centre esportiu El Molí de Miramar, que suposo que és un espai fantàstic, no? És una piscina que reuneix les condicions ideals, perquè no cobrís, les dones poden fer l'activitat, l'exercici, no fa falta saber nadar per apuntar-se a aquestes classes, i l'aigua està perfecte. Tot ideal. Ahir, la temperatura de l'aigua és important? Sí, sí, no, però a voltes arriba l'hivern i un no té ganes de entrar en aigua gelada. La veritat és que elles, estos dies que han fet les sessions, superbé. Superbé, han estat superagust. Estaven en les condicions òptimes. Clar, estem parlant de, a partir de la setmana 27 de gestació, clar, així trenquem aquest mite que sempre s'ha dit, o comentàvem, no?, abans d'esta xerraeta, quan una dona, suposa que hi ha de certes edats, no? Dient, però on vas en lo prenyà que estàs a aquestes altures dins de l'aigua? Era com que no es podia, era un mite, no? Un mite, sobretot en època estival, que a partir de les 35 setmanes sempre van preguntar-te si poden continuar banyant-se i no n'hi ha cap problema de banyar-se fins al part. Fins al part. N'hi ha ninguna contraindicació. I de fet, alguna embarassada mos ha escrit preguntant-nos, ostres, i jo puc clavar-me a la piscina com diguent, jolín, pensava que no, no? No haver-ho sabut abans. Exacte, exacte. Per lo dels mites de, sí, pues, bueno, sí, sí. Que estan per ahí. Bueno, suposo que no és l'únic mite que hi ha al voltant de l'embaràs. Claro. Desafortunadament, era com fer patir a la dona que estava prenyada perquè se la limitava en moltes, des de molts aspectes, no? Com si estiguera malalta. Sí, efectivament, no? I la veritat que són dones sanes i a més que és un grup de població superreceptiu, que només proposes alguna cosa, ells volen millorar la seva salut i volen millorar també el procés per a tindre el bebè. Llavors, dones que és fàcil treballar en elles, molt fàcil. Bueno, ja veiem que l'exercici sempre porta coses bones. Sempre. I també a partir de la setmana 27 Exacte. De gestació, Exacte. I ho poden comprovar. Anem a dir el mail, inscripcionespiscina@gmail.com. És enviar un correu electrònic a aquesta adreça, posar les dades personals, el CIP i
un poc la data del parto, no? I una vegada enviem aquest email, els reenviem un qüestionari que tenen que omplir i ja conforme queden places lliures o arriben a la setmana 27 ja els adjudicarem la plaça. Les avisem. És que ja hem d'anar posant el punt final. El perfil de les dones que van, n'hi ha un perfil determinat en quant a edats o no? No, és variat i la veritat és que no és un perfil en concret, tenim de tot, molt variat i de diversos pobles, val? S'han apuntat de tot el departament de salut. De tot el territori del departament de salut de Gandia. Sí, sí, sí. Doncs bé, pues, això vol dir que hi ha molt d'èxit. Ha interessat molt este curs gratuït, novedós, en el departament de salut i també que saben les dones que van al curs saben que estan en bones mans amb vosaltres. Per cert, he preguntat per què aquests cursos de formació específica, però per què comares? Pues comares, jo vaig fer enfermeria i bueno, per a ser comare has de fer una especialitat. Sí. Entonces, quan estava acabant enfermeria, vaig passar per la consulta de la comare d'atenció primària i vaig dir, uf, pues m'agradaria ser comare. I entonces em vaig preparar l'EIR, que és un examen pues, tipo MIR, vaig aprovar i a ello. I vaig fer els dos, no, estic super desvanida de ser comare. Això, Maite, i tu, Liliana? Jo vaig tardar un poquet més en agafar esta especialitat. Jo vaig treballar molts anys com a infermera d'urgències, molts, i casualitats de la vida, em vaig presentar a l'examen i vaig aconseguir la plaça a l'Hospital de Gandia, que sóc de la primera promoció. I res, i com ella, vamos, no canvie per res del món. Jo m'agrada anar a treballar, m'encanta treballar en les dones. Perfecte, doncs pues el que hem dit, estar en bones mans les dones que acudixen a aquest curs gratuït de condicionament integral i pèlvic en l'aigua per a dones embarassades. Liliana, Maite, moltíssimes gràcies per visitar-nos. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé este curs. Moltíssimes gràcies. Bueno, que va començar el 1 de febrer, veritat? El 1 de febrer. Pues continua. Gràcies. Fins molt la bé, pròxima. Gràcies. Ja han vist, molt fàcil, l'adreça, el correu electrònic inscripcionespiscina@gmail.com. Escriuen, després contestaran perquè omplin un qüestionari i a disfrutar, ja han vist, un curs novedós que es desenvolupa en altres àrees de departaments de salut, altres territoris, però per primera vegada es posa en marxa el Departament de Salut de Gandia per a millorar la forma en la qual les dones arriben al part que sigui un moment molt més fàcil i còmode dins del que puga ser. Posem el punt i final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i ja saben que els esperem en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.